Com sabeu, avui hem convocat per a presentar la programació oficial de la Fira i Festes 2012, unes dates importants per a ciutadans i ciutadanes de Gandia, les festes patronals en honor a Sant Francesc de Borja. Des del Departament de Cultura portem treballant molt de temps, tots els tècnics i les persones responsables, per a establir, per a crear una Fira i Festes en base també a un pressupost ajustat, doncs la millor i la de millor qualitat possible per a tots els ciutadans. El model de fira que s'ha seguit enguany és un model continuista, respectant els espais que venen establerts des de fa ja uns anys en la Fira i Festes. L'any passat també vam introduir una sèrie de canvis que també enguany hem respectat i que ara passaré a detallar-vos. En quant a aquests espais, sabeu que són diferents, la ciutat s'ompli en diferents llocs, en diferents aspectes i diferents... I això és el que s'ha volgut respectar, sobretot per a un públic genèric, des que va des d'un públic familiar, públic infantil, a gent jove o a gent més gran. Pel que fa al centre neuràlgic de la ciutat, continuarem amb els mercats medievals, que enguany, com a novetat, com sabeu, la Fira i Festes se dedica a un personatge clau en la història de la ciutat, Alfons el Vell, que enguany fa 600 aniversari de la seva mort. Pues bé, dins d'aquest mercat medieval, que estarà pels carrers condindants a la plaça major de l'Ajuntament, per davant del Palau Ducal, pues també s'ha considerat recrear tres de les portes que corresponen a l'època d'Alfons el Vell, que estaran situades al carrer Sant Pasqual, a la plaça de l'Escola Pia i al carrer Major, i on donaran pas i també s'explicarà el significat d'aquestes portes i l'estat de la ciutat en aquella època. En aquest mercat medieval també s'afegeix, com van fer l'any passat, a sopars medievals que es feien al pati d'armes del Palau Ducal de la ciutat. L'any passat va tindre molt bona acollida i molt d'èxit. En guany també repetim aquests sopars medievals, on interactuaran també actuacions mentre la gent està sopant. 29 i el diumenge 30 de setembre. Així com també el dia 28 per la vesprà hi haurà un acte inaugural on el protagonista, evidentment, serà el duc Alfons el Vell, la seva cort, i s'intentarà també donar un poc en esta Fira i Festes a conèixer el personatge i la importància del personatge en la ciutat d'Alfons el Vell. Pel que fa a la plaça de les Cultures, doncs també continua amb les activitats programades, sobretot per grups d'ètnies diferents, així com que el divendres 28 tindrem l'actuació de les Voces de Gaia, que és una música ètnica i espiritual. No vos dic horaris, igualitat, no vos mereixem massa, perquè quan anem a passar-vos el programa faig una introducció més en general, però bueno, sí que destacar que en aquesta plaça pues, sempre són diferents grups de diferents ètnies, com vos ha dit les Voces de Gaia, i també n'hi ha tallers de percussió africana, i el Festival Multicultural, on participaran diferents associacions residents en Gandia, com l'Associació de Residents Bolivianos en Gandia, l'Associació Juventut Boliviana o l'Associació de Russoparlantes de Gandia. Pel que fa a la plaça del Prado, acollirà novament la plaça del Mosset des del divendres 28 fins al dilluns 1 d'octubre. També l'any passat vam estrenar un nou espai, que és l'espai Multiaventura i el Roc del Prado, que està destinat al públic més infantil, als xiquets, on hi ha ponts tibetans, hi ha tirolines, un circuit de tirolines, també hi ha titelles i contacontes per als més menuts. Això s'ha respectat i serà també en la plaça del Prado i estarà tots els dies de la Fira i Festes. Com sabeu, també l'any passat vam estrenar la plaça de les Tradicions, que era en la plaça de Sant Josep Raval i al voltant
del carrer Pellers. Enguany també continuem en aquesta plaça de les Tradicions, on es posa també un mercat valencià i que també té un caràcter valencià, el caràcter valencià de la fira. Així, pues, destacar entre actuacions, sobretot d'índole i tradicional valenciana, pues, l'actuació de Vicenç Savall el dilluns dia 1 d'octubre, que, pues, com sabeu, és un músic de Bellreguard, però també afiliat així a la ciutat de Gandia, que ha col·laborat ja moltes vegades l'Ajuntament en ell, pues, actuarà el dilluns dia 1 d'octubre, i el dissabte 29 actuarà Mara Aranda, que és música valenciana d'arrel tradicional, i s'ha convidat el diumenge 30 de setembre a un grup que es diu Mayalde, que és un grup de música tradicional, però d'altra comunitat, de Castella i Lleó, però consideraven que, com és la plaça de les Tradicions, pues, hem aportat eixa activitat que no és de música valenciana, però sí que de música tradicional d'altres comunitats. Pel que fa a la plaça de les Clarisses, també l'any passat van canviar la ubicació, van veure que el resultat era bo, a més estava complet tots els dies, van considerar que era un espai també més obert per a que capiera més gent, i enguany, pues, continuem també amb la plaça de les Clarisses, també és per a un públic possiblement per a més major, i perquè també la música que és projecte ahir, la música d'Escruz, pues, va entre els anys 50 i els 80. A més, enguany actuarà també la San Francisco Big Band, de la banda de Sant Francesc de Borja de Gandia, dirigida per Miguel Bercher, el divendres dia 28, així com Elena Bianco i Los Mismos el dissabte 29, o Los Cantores de Hispalis el diumenge 30. Pel que fa al parc de la festa, és un caràcter més jove, està destinat a un públic més jove, i ahir el que s'ha intentat combinar és, pues, actuacions de DJs, alguns locals, amb actuacions de grups amb orquestres. Les actuacions dels grups, per destacar, lo més puntual, pues, serà el divendres dia 28, actuarà el grup La Raíz, el dia 29 Los Inhumanos, i el dia 30 actuaran José de Enrico i Henry Méndez, que tenen, pues, èxits que han estat sonant aquest estiu. Pel que fa al Passeig de les Arts, sabeu que en el Passeig de les Arts intenten plasmar-se moltíssimes activitats al llarg del passeig, des del Teatre Serrano fins a la passarel·la de la Fira, en horaris diferents i dies diferents, companyies, al voltant de 30 companyies de teatre, de titelles, d'actuacions diferents, actuaran durant tots els dies dels dies de fira, on, ja com dic, n'hi ha des de tallers de circs, de malabars, actuacions teatrals, de circ, són diferents les actuacions, sobretot també per a un públic infantil, i que actuen en horaris diferents, que atrauen, pues, a totes les persones que estan en aquest moment al passeig. Pel que fa al jardí de la Casa de Cultura, també hi haurà actuacions musicals. Enguany, com sabeu, des del Departament de Joventut de l'Ajuntament de Gandia es va organitzar un concurs, Cover Gandia, el qual el guanyador d'aquest concurs participaria en la Fira i Festes, així com també el finalista d'aquest concurs, i participen en aquest espai, en el jardí, en la música al jardí de la Casa de Cultura. Pel que fa al divendres 28, actuarà la Right Band, el dissabte 29, Pacto entre Caballeros, que és el grup guanyador d'aquest concurs Cover Gandia, i el diumenge 30, Avatar Rock Cover. Pel que fa al Teatre Serrano, les actuacions són enguany destinat a musicals. El dia 29 actuarà un musical de ABBA, és un espectacle musical de ABBA, i el diumenge dia 30 un musical dirigit, pues, al que està considerat el rei del pop, que és Michael Jackson. Són de la mateixa companyia, amb una alta qualitat en representació, i el dilluns dia 1 actuarà l'orquestra de la Comunitat Valenciana sota la direcció de Rubén Gimeno.
Pel que fa a l'Institut Maria Enríquez, l'espai conjuntament organitza el grup Radio Gandia, organitza els espectacles que es desenvolupen en aquest espai. Com sabeu, s'ha anunciat en premsa l'actuació de Miguel Bosé per al dia 30 de setembre a les 10 de la nit, i també el dissabte 29, si ens recordeu, l'any passat es va inaugurar el primer festival del Fira Festival Sound. Enguany hi haurà una segona edició i serà el dissabte dia 29, i més segurament la setmana que ve es presentarà també en roda de premsa conjuntament amb l'organitzador d'aquest event. Sabeu també que enguany la Fira i Festes es va canviar les dates, s'ha encarat al cap de setmana, del divendres 28 al dilluns 1 d'octubre. Per tant, la celebració de la festivitat del patró de Sant Francesc de Borja enguany és el dilluns 1 d'octubre. Com a novetat, l'acte cívic s'ha passat abans de fer la missa en honor al patró, serà a les 11 del matí en el Palau Ducal, a les 12 serà la missa i a les 2 la mascletà, i per la vesprà pues, la processó en honor també al patró. I destacar, com bé ha dit al principi, que és una Fira i Festes pues, en el que es commemora el 600 aniversari d'un personatge tan important per a la ciutat de Gandia com Alfons el Vell. Crec que la ciutat pues, li tenia pendent o estava en deute en aquest homenatge. Agrair la col·laboració del Centre d'Estudis i Investigacions Comarcals d'EIC Alfons el Vell també en el disseny i organització d'una exposició que es realitzarà a la Casa de Cultura, en la sala d'exposicions de la Casa de Cultura, des del 21 de setembre fins al 30 d'octubre. Ja us convocarem també per a l'inauguració, pues, agrair la col·laboració del CEIC Alfons el Vell, i en tot això pues, el que es pretén, ja dic, el que s'ha volgut plasmar amb la recreació d'aixes portes de la Gandia del duc Alfons el Vell, amb aquesta exposició pues, donar també a conèixer la figura d'este personatge. Com sabeu també, enguany s'ha pues, declarat per part de la Conselleria de Cultura bé immaterial de rellevància local a la figura del tio de la porra. Per aquest motiu es va crear un concurs d'imatge corporativa, un concurs d'idees d'imatge corporativa, que com veureu plasmat també en el programa de la Fira i Festes, pues, que en breu eixirà al carrer. I pues, per la meva banda, no res, el pressupost amb el que contem la Fira i Festes per enguany està al voltant dels 400.000 euros. Com vegeu, és un pressupost en comparació amb uns altres anys molt reduït. Sabeu que l'any 2010 el pressupost estava al voltant de 1.200.000 euros. L'any passat van reduir aquest pressupost al 50%, a 600.000 euros, i enguany pues, la situació econòmica i els pressupostos pues, ens han fet reduir un poc més aquest pressupost i estar parlant d'una Fira i Festes organitzada amb 400.000 euros. Ha sigut difícil esta tasca, no és fàcil amb este pressupost fer un model de fira com el que fem a la ciutat de Gandia, amb moltíssims espais, amb moltíssimes activitats a la mateixa hora i sobretot al carrer, però esperem pues, que siga de l'agrado dels ciutadans, així és com ho han plasmat per part del Departament de Cultura de l'Ajuntament de Gandia. I a partir d'ahí, si teniu alguna pregunta o alguna qüestió o algun aclariment. A mi m'agradaria preguntar-li al voltant de que s'ha obert el període d'inscripció per a participar en les bandes de pedagora, per a que ens comentarà. Exacte. Enguany també ho han canviat aquest procés de selecció, perquè ja fa uns anys en què el procés que es feia per a selecció dels estudiants, que s'obrin les bandes del tio de la porra, se citaven els estudiants en un dia, tenien que fer cua a la Casa de Cultura, i els primers que arribaven pues, se li donava aquesta plaça. L'any passat va ser un caos total, perquè no es van respectar pues, eixa cua, va haver un poquet de jaleo. Aleshores vam decidir que per enguany, i utilitzant les noves tecnologies, i més com que el públic era un públic jove, que tot el món utilitza les noves tecnologies, pues, obrir un període de temps que s'ha encetat des d'avui fins al proper dia 12,
fins al proper dia 12, en el que poden entrar a la pàgina web de l'Ajuntament, inscriure's ahir basant-se en els requisits, joves de entre 16 i 22 anys, estudiants i residents en Gandia. A partir d'ahir, aquest mateix dia, es farà un sorteig públic en el que està obert a qualsevol que vingui i es farà el mateix model que se segueix en la Universitat Popular. Se triarà un número i a partir d'ahir els 85 següents seran els elegits. Pensem que també és un model més dinàmic i que a partir de la setmana que ve conformaran les quatre bandes del Tio de la Porra, que conjuntament amb la de la Federació de Falles i la de la Setmana Santa seran els anunciadors el dia 29, a partir de les 9 de la nit, d'anunciar pels carrers de Gandia i en els col·legis de la Fira i Festes. Les 9 del matí, el dia 20... Ah, perdó. Les 9 del matí. Sí, també aclarir, perquè l'any passat també va haver un poquet de polèmica, tots els grups que actuen, sobretot en el Passeig de les Arts i que tenen contracte per part de l'Ajuntament de Gandia, ningú cobra. L'any passat va ser una polèmica que es va suscitar, els grups que contracta l'Ajuntament de Gandia, no, nosaltres hem establert en el carrer Mestre Giner un espai per a zona off, que es diu, per a aquelles persones que no estan contratades però volen posar-se ahí i passar la gorreta que diuen, tenen aquest carrer establert, però vamos, sota la responsabilitat de l'Ajuntament de Gandia, tots els grups que venen, ningú cobrarà a totes aquelles persones ni passaran res. Una altra cosa és que ho facin persones que no estan contractades. Nosaltres hem establert un espai perquè ho puguem fer ahí i després ja, si no estan ahí o no fan cas, ja no serà responsabilitat de l'Ajuntament. Has dit dia 19, se suposa que és 28, divendres a les 9 del matí. Sí, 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 el divendres dia 28 és l'eixida a les 9 del matí del Tio de la Porra. Quins espectacles són de pago? És a dir, només els del Maria Enríquez... Tant els del Maria Enríquez com els del Teatre Serrano. Podem saber... El preu? Sí. Sí, ho tinc així anotat. Els del Maria Enríquez, crec que n'hi ha dos preus, n'hi ha una entrada general de 25 euros anticipada, en taquilla aquest mateix dia del concert 30 euros, i n'hi ha una zona que es diu zona Papi Tuo, que és una zona B, que està més propera, que són de 50 euros en taquilla i 55 euros en concert. I pel que fa al Teatre Serrano, les entrades són del preu normal, n'hi ha dos preus, preu normal en platea i primer pis, la part frontal 18 euros i 15 euros en preu reduït, i segon pis, preu normal són 15 euros i 12 euros el preu reduït. I pel que fa a l'actuació de l'Orquestra de la Comunitat Valenciana és un preu únic de 6 euros. La resta d'espectacles, com sabeu, són espectacles al carrer i, per tant, són de lliure accés i entrada gratuïta, tant els que es fan a la Casa de Cultura com al Parc de la Festa, com als espectacles del carrer. No li fa por al govern, en dos anys, haver baixat tant el pressupost, que és una cosa precisa, vull dir, a ningú li s'escapa la situació que estem, i un poc que les festes són... No sé, estan dedicades a la gent, el quedar bé amb la ciutadania, el que la gent es divertisca, el que s'acaba una fira i la gent diga quina fira més xula, que això és el comentari general dels últims anys, i tu mateix has dit que és molt difícil fer una fira amb tan pocs diners com la que té Gandia. No fa una miqueta de por això de no quedar bé? Sí. La particularitat de la fira de Gandia és que, com dia abans, és una fira que té moltíssims espais que n'hi ha que dotar-los d'activitat, i això és el que fa que la fira sobretot siga costosa, i a més espais que no estan acondicionats, perquè són carrers, són places o són parcs en què n'hi ha que acondicionar-los de tot tipus, des de serveis fins a tots punts de llums, escenaris, etc. Això és el que fa també que la fira siga costosa, però també és l'èxit de la fira, el que la fira estiga tot el carrer
carrer, al igual que també és un risc el temps. Si és mal temps, pues, la fira se'n va al traste, i si és bon temps, pues, la gent pot gaudir i pot eixir al carrer. El tindre més diners o més, evidentment, influeix i repercutix tant en la quantitat d'espectacles com que pugues aportar més espectacles de qualitat o en aquest cas també artistes de més renom, això és el que fa la fira. Por no fa, perquè nosaltres vam poder comprovar l'any passat que en una reducció d'un 50%, que és moltíssima, la gent va respondre molt bé, els comentaris en general han sigut bons i la gent també entenia que la situació que n'hi havia fer una fira en una reducció tan important i veure la fira que s'havia plasmat, pues que ho entenia perfectament. Per tant, per aquesta part, por al govern no li fa. Ens agradaria també tindre més diners o poder comptar amb més diners per a ofertar coses més al·licients als ciutadans. Però jo crec que al final la qüestió, hi ha una programació molt variada, que és el que es pretén, que arriba a tots els públics, hi ha moltíssimes actuacions, la majoria de les actuacions són gratuïtes perquè tot el món puga gaudir d'elles, a excepció, com ja he dit, de les actuacions del Teatre Serrano, que no són preus tampoc elevats, o l'actuació de Miguel Bosch, una xira que comença ara, que són les úniques que es paguen, per tant, la gent pot gaudir perfectament de la Fira i Festes, i jo crec que això va pues, el que li agrada també o no a la gent. Alguna qüestió més? No, però em farà falta. Val. Ara vos passaran tot el dossier de la fira i ja vos l'han donat.